Últim cap de setmana de l'any de competició per al futbol base i femení de l'Espanyol. El filial viatja a terres valencianes per jugar davant el Llevant Atlètic dissabte a les 12. Per la tarda arribarà el torn del femení, que s'enfronta al Rayo Vallecano a la ciutat esportiva de Níjar, i diumenge tancarà el juvenil A davant el Cornellà. L'Espanyol B de David Gallego, que porta 4 setmanes sense perdre i sense rebre cap gol, es desplaça a València per jugar davant el Llevant, que es troba a 2 punts del filial Perico. El técnico blanquiblau vol acabar bé l'any. Típico filial que normalmente tienen de todo, que últimamente lleva 3 partidos jugando como el primer equipo de ellos. En todos los partidos creo que hemos tenido la posibilidad, en todos. Creo que diría que excepto Baleares, en todos hemos tenido la posibilidad de puntuar o de ganar. I cada vegada l'equip, ja te digo, és més fiable en la categoria. Dissabte per la tarda, partit molt important per al femení. L'equip de Joan Bacardit, que va aconseguir un meritori empat a Sant Sebastián, rep un Rayo que porta 4 jornades sense perdre i que està fent una grandíssima temporada. Si guanyem, millorem el que vam fer la primera volta de la temporada passada, per tant aquest és l'objectiu més ambiciós. Recordo que l'any passat contra el Rayo no vam ser capaços de guanyar cap dels 2 partits, per tant no sé que serà un partit complicat, però bueno, si tens l'al·licient aquest de poder guanyar, millorar la temporada passada i a sobre acabar la primera volta en victòria, vacances, doncs que millor. Per acabar, diumenge arribarà el torn del juvenil A, que ha començat la segona volta amb 2 empats. L'equip de Moisés Hurtado continua en les primeres posicions de la classificació i no vol deixar escapar més punts de la ciutat esportiva. Rival complicado, que jugó esta semana entre semana, ¿no? Empató contra Zaragoza, un rival duro, un rival que ha ido de menos a más, que ha cambiado el sistema, con jugadores también que teníamos nosotros que también pues vendrán con un plus de motivación, y un rival muy peligroso. I si voleu gaudir del futbol base i femení, veniu a la Dani Jarque. Bones festes, pericos!